L'organització en defensa dels animals Anima Naturalis va organitzar a hora baixa a la plaça Major de Palma una acció per conscienciar la població de l'experimentació amb animals. A motiu del dia de l'animal de laboratori, una parella d'activistes d'Anima Naturalis es va escampar per tot el cos crema solar de color vermell que simulava sa sang. La protesta va ser a la plaça Major de Palma. L'objectiu era denunciar que els animals són víctimes de la indústria cosmètica. Segons aquesta organització, més de 300 milions d'animals arreu del món es fan servir per fer experiments de laboratori. Claro, teniendo en cuenta que el 80% es para productos cosméticos, consideramos que habiendo otras empresas o otras compañías que utilizan o que suministran productos no testados, que es lo más bueno, que la sociedad pues intenta acceder a esos productos y dejar a un lado los productos testados. Segons Anima Naturalis, els animals de laboratori s'utilitzen per experimentar, no només en cosmètica, sinó també en medicaments, armes i productes de neteja.